Com era la Malvarrosa quan vostè era jove? Pues era la Malvarrosa en sí, toda, la Malvarrosa, Sí, tota la Malvarrosa. pues hasta lo que es la vía del tren de Barcelona era tot horta, tot así no havia res. Y la platja estaba a uns 4 o 6 metros més per així d'on està ara. En el xalet de Blasco Ibáñez entrava l'àvia, estava a en sa casa. I com era l'horta de vera? Era agricultura total i a més se cultivaven 4 collites a l'any, per el clima que hi havia del món. I la terra era terra mesclant arena, que cultivava molt bé la xufa i el cacau, totes aquestes coses que eren industrials se cultivaven bé perquè la terra estava mesclant arena. De la platja, clar. Com eren els carrers de la Malvarrosa? Els carrers no n'hi havia. Estava l'avinida Malvarrosa, que era un camí estretet, que passaven els carros que anaven a la paperera a portar la palla d'això per a fer paper, la paperera que havia a la voralla, i una banda i l'altra eren unes séquies. Séquies que havia manantials, havia peixos, havia de tot. I després de la séquia hi havia unes casetes xocotetes que eren dels pescadors de la platja. No hi havia tampoc. L'únic edifici que havia era el de Blasco Ibáñez i el de... com se diu la tia esta? Una que era curandera, la Chestana. La Chestana, que es diu en València. Chestana, no sé com s'escriurà en castellà. Aleshores no n'hi havia ni enllumera ni claveguera? Jo no havia ninguna, que ficarem molt després. I quins tipus de comerços hi havia? Ninguno. No havia gent. Tu ten en compte que jo anava a la platja quan era menut, perquè jo aprengué a nedar antes que a caminar. I en tota la que és la platja de la Malvarrosa i el Cabanyal, l'únic que havia era jo. No havia més gent. Ha canviat molt el barri respecte a quan vostè era jove? Hombre, claro, perquè la Seica de Vera, que era més xaudeta, era molt xaudeta, la via Pedrera, que era una via que venia del Puig i portava material pel port de València, venia pel carrer que havia només que havia una via de tren. Aquí quan hi ha un carrer no havia una via de tren, no havia altra cosa. I el que és la Seica de Vera era navegable. Navegable que entrava, tenia una barqueta amb els remals i entrava a Pacadins i quan aplegava el pont i al Pacadins, al pont d'Ixi del Moro, descarregava el contrabando que portava. I com prefereix vostè el barri, com era abans o com és ara? Sí, això és molt difícil de dir, perquè era una altra època i una altra forma de viure. Jo en ma casa, jo vivia en la calle Vera en una casa. I l'única carn que se menjava en ma casa, l'única carn que se menjava era la que criàvem meus pares en el corral. Patos, conills, gallines, borregos, cerdos, titos o pavos, com tu li digues. Això se criava en el corral de ma casa. I no se menjava altra carn que la de casa. Ma mare no comprava res ningú puesto. En el vostre temps lliure, com vos divertiu al barri? Me divertia jo. O què fèieu en el vostre temps lliure? Pues en el temps lliure, quan jo era menut, no havia temps lliure. Havia convivència. No havia un temps lliure d'algo que havies fet i després te cansaves, no. Era des de que t'alçaves fins que t'adormies, era una activitat contínua. Anaves per amunt, per avall, i corries per l'horta, anaves a agarrar els nius dels pardalets que hi havia a la Xina. Hi havia unes soronetes o golondrines, quan venia la immigració, havia un manto, volaven en un manto que no sabia ni el sol, i si n'hi havia milions i milions de golondrines. No n'hi havia ninguna, se n'han acabat totes. I quan jo era menut, després de la guerra, havia un problema, que feia falta de jalo. I no havia gats per al carrer, ni gossos, ni palomes, perquè se'l menjava la gent. Els gats estaven molt bons. Sí, pareixia un conill. Era una volta pelat i això, li deien el cap i un conill. I la gent se'ls menjava, però fantàsticament. No sé fer enrotllir, no? La llibertat i una cosa és convivència lliure.
Jo m'anava a pescar al port de València, el port de dir, jo tenia un veí que anàvem en una barqueta, un rem de 2 places, i anàvem on estava la xità, que estaven els viajeros de Clòchines, i allí pescàvem tot el matí. I quan me cansava de pescar, ells se venien remant, jo me tirava a l'auia i venia nedant hasta el port. I ningú te dia res, ves nedar a pescos. I això és una de les coses que jo feia. I després, anar per la platja, per mi era, vamos, millor que anar per casa. De totes maneres, te dic una cosa, en el que és la Malvarrosa, el carrer Mendizábal no existia. Se acabava ahí on estava la via. I tampoc havia un pont ni hi havia res. Se passava. Els llauradors vivien, cultivaven per viure. No per tenir un negoci, cultivaven per vindre. I la majoria d'ells se feien una barraca. Perquè era el més barat, perquè era del fang o de terra mesclada en això i palla en les parets. I el que és el techo era de palla d'arròs. Com fabricava en la terrassa, el techo i el viure. I això era la casa de qualsevol llaurador. No era ninguna mansió com hi ha ara. Estic parlant de quan jo era menut, que no parlo de fa 1000 anys, fa 80. I que la gent anava al port a pescar, per poder ser mitjà. I jo me'n recordo que a la sella de vera fèiem una espècie d'una paret i una altra paret. I llevaven l'aulla d'ahir, i se tramo de paret entre paret, i agarraven anguiles. Havia anguiles de totes les classes, i fèiem una lliquera d'anguiles que te mories. Era una altra forma de viure, no té res que veure amb el que se viu ara. A ma casa havia un armari de costimís, això de 1,30 €, perquè tenia 1,30 €, un armari, i teníem la roba, mon pare, ma mare, jo i els meus germans, 4. I sobrava armari. Jo tenia unes albarques que en el barriet havia ahí en la platja que havia no sé si era llanterner o sabater. Lo que passa és que anaves allí, te ficava el peu, te marcava una això, entre les rodes dels camions, tallava, te ficava una tira de 5 metres i clavaves en claus i sandàlies. Tu imagina't, anar a peu mig roba, perquè la sola era d'això, mig roba, les putanades. Això valia millor 20 cèntims o 30 cèntims. Quan 3 cèntims valien. És que el que passa és que al canviar de moneda, el pitjor error per a qualsevol ciutadà és el canvi de moneda, de passar de pessetes a euros. Jo tenia 20 anys, sí, i agarrava 1.000 pessetes d'aquella època, bueno, feia una festa que no veies. Per tot l'autocabaret, de tot. Al dia següent canviaran euros 6 €, quan anaven 6 €, que són 1.000 pessetes. On anaven 6 €, a ninguna banda. Agarrar l'autobús, anar i tornar i prou. Jo dic que no té res que veure la llibertat, la convivència, la llibertat en la forma de viure lliure. Doesn't matter where we are, doesn't matter, no. If there's a moment when it's perfect, we'll carve our names as the sun goes down.